Ja som al setembre, ha començat el que es diu la tardor meteorològica i un temps que sol ser més variable. Hola, què tal? De fet, com diu el refrany, el setembre s'endú els ponts o eixuga les fonts. Doncs el cap de setmana, a gran part de Catalunya, s'eixugaran les fonts. Però compte, perquè en alguna comarca es poden endur els ponts les pluges. Ruixats que ja hem tingut les últimes hores i aquest matí primers núvols que ens avisaven d'aquest canvi de situació que ja estem tenint en aquests moments. Aquests núvols prims els podia copsar en Xevi Bravo des de la banda d'Olot, també aquestes esteles dels avions, que no són fumigacions, són núvols naturals, i que ens indiquen doncs, que el temps ha de ser ja més inestable, que es diu. De fet, a hores d'ara comencem a tenir ja les primeres tempestes, sobretot a les comarques de Ponent i algunes del Pirineu. En vista demà, doncs un temps que ja tindrà més núvols. Demà bàsicament serà un dia una mica més rúfol que avui, però no estarà plovent a tot el país, això ha de quedar molt clar. Bàsicament aquests ruixats, més que pluja constant, per tant, estones d'aigua, també clarianes, els anirem tenint al matí a les comarques del prelitoral, per exemple, cap a la banda interior de Girona, cap als Vallesos, al Penedès, demà al matí, demà al migdia, algun xàfec local i sobtat, però entremig de clarianes. També demà al matí, alguna pluja una mica més evident al sud del Pirineu, per tant, cap a la Vallfosca, també al Montsec aproximadament, i alguna pluja que començarà a treure el nas per les comarques de Tarragona. Demà al migdia, demà a la tarda i sobretot demà a la nit, sí que tindrem una bona traca de tempestes, precaució, al Camp de Tarragona, arribant fins al Garraf aproximadament. Per tant, ja demà a la nit és probable que hi hagi algun fenomen sever, alguna pluja molt forta, però molt i molt local, hem de remarcar, en aquesta banda tarragonina sobretot i fins al Foix, més o menys. En canvi, quan més cap a les comarques de Girona, dissabte amb més clarianes. Començarà a bufar el vent i atenció perquè el diumenge aquest vent serà destacable a les comarques de la costa de Barcelona, també de la costa Daurada. Farà que hi hagi temporal de gregal. Compte amb les onades perquè passaran dels 3 metres d'altura. També farà bastant de vent a l'altiplà de la Segarra. I el diumenge cada vegada més clarianes, al matí sí que hi haurà pluges i algunes tempestes, que atenció perquè tindran ràbia, diumenge al matí, a les Terres de l'Ebre, a la resta del país, un altre món, i sobretot quan més cap al Pirineu i més cap a Girona, més clarianes i temperatura, que també tendirà a pujar. Per tant, precaució amb les tempestes de demà a la nit a Tarragona.